La meva tieta m'ha dit que els teus exercicis li van superbé i fins i tot que se sent millor. La meva pregunta és, hi hauria una fase 2? Clar que sí, ja. Hem ensenyat uns exercicis senzillets aquests dies. Ara avui us ensenyaré dos una miqueta més potents per seguir avançant. I després ja amb qualsevol professional, fisioterapeuta, us podrà ajudar més. Però ara fem dos una miqueta més intens perquè evolucioneu més. Vinga, va, que comencem. M'assec? No, avui ho farem a la paret. Molt bé. Col·locarem l'esquena ben recta. A la paret? Sí, vull que tota l'esquena te quedi ben recolzadeta, amb la qual cosa has d'adelantar una miqueta els peus, doblega una miqueta genolls i estigues bé els braços. I ara aquí, inspiraràs pel nas en 2 segons i exhalaràs com si entelessis un vidre. Vale? Inspira i s'ha de sentir. Eso. Inspires en 2 segons i exhala forçat. Ai. Inspira en 2 segons i exhala. Deixa sortir l'aire. Molt bé. Clar, puc entendre que la gent que li costi, clar, és una fase 2. Clar, a la Ingrid la veieu i ho fa molt bé. Hi ha gent a casa que li costarà una miqueta més, però és normal, vale? Hem de començar a treballar-los a poc a poc i seria una fase 2. Després d'haver fet els altres que us hem ensenyat, anem incorporant aquests a poc a poc i sense cansar-nos. A practicar. M'has fet seure, què farem ara? Ara farem un exercici en el que treballarem l'expiració, el deixar sortir l'aire, una miqueta més forçat, i així començarem a activar una miqueta el mecanisme de la tos. És perquè la gent tossi. Per començar, així és com ho comencem a treballar a la consulta. ¿Vale? Farem la part fàcil aquí perquè tothom la pugui fer a casa, i ja en cas individual, consultem amb el professional. ¿Vale? Però aquí farem un que tothom pot fer. Molt bé. Venga, inspirem pel nas 2 segons i exhalem forçant una miqueta. Inspirem i... Molt bé, una més. Inspirem. I ara, per acabar, faríem el mateix, però en l'exhalació, quan deixem sortir l'aire, intentaríem fer una miqueta de tos, per començar a activar la tos. Vale? Inspirem. I deixem sortir l'aire molt bé, forçat, fent com un inici de tos. Vale? Són exercicis que ens ajudaran a millorar la nostra capacitat respiratòria, a eliminar secrecions i deixar sortir el moc i acabar de recuperar-nos. Abans de marxar, els hi vols dir alguna cosa als espectadors? Sí, que aquests exercicis tenen també una doble banda, que és que ens serveixen per relaxar, per treure ansietat i per estar una mica més calmats. Doncs a relaxar-nos.